El centre del poble és ple i a la plaça d'Ensem Claver hi ha una llarga cua de nens que estan esperant fer cagar el tió. El grup Xipxap va ser l'encarregat d'amenitzar la tarda. Primer una cercavila pel centre del poble i seguidament la tradicional cagada del tió. A 6:15 de la tarda començava a sonar la música. 5 pastorets molt divertits, amb guitarra, gralla, acordeó i trompeta, iniciaven una ruta musical i ben festiva al voltant de la fira. Amb ell animaven els nens i nenes a seguir-los, però també cantar, ja que el grup Xipxap feia participar tothom del seu espectacle. Finalment, la comparsa va arribar fins a la plaça Ensem Claver, on ja feia estona que hi havia una llarga cua de gent esperant per a ser els primers a encagar el tió. Els 5 pastorets van pujar dalt de l'escenari i aquest cop, amb bateria inclosa, seguia sonant la música. Els van fer cantar nadales, els van fer ballar-les, però el més important va ser assajar la cançó de cagar el tió. Un cop apresa la cançó, nens i nenes pujaven per grups dalt de l'escenari i amb les paraules caga tió, no caguis avellanes que són salades, caga torrons que són més bons, el tió anava deixant els seus regals a tots els cardedeuencs. I a veure, ensenyeu-me què us ha cagat el tió. Expliqueu-me què hi ha. A mi un micado. Ara sí, molt bé, molt bé. Ensenya'm, ensenya'm què hi ha. Papa, què més hi ha? Papa, pica fort, eh? Sí. Va, dic que no. Estem preparats tots? Què hi ha, dic? No dissimuleu, que hi som, eh? Fer bombolles. Un, dos, tres! Què és això? Plastelina. I tu què tens? Un va jugant. Què més? Molt bé, bastons amunt, més bastons amunt. Palets de xocolata. A veure, de nou, els bastons a l'aire. Un micado. Xocolata, globus i una ampolles d'aquestes. I a casa el cagaràs el tió aquest any? Sí. I li poses menjar? Sí. Què menja el tió? Plàtans, suc, activel, galetes. Què faràs cagar el tió a casa també? Sí. I li estàs donant menjar aquests dies perquè cagui molt? És que ens ha vingut a veure avui. Sí? El tio m'ha cagat 4 cartes de Pokémon. De Bakugan. També una cosa de xocolata. Plastilina. I una cosa de bombolles. Cagar el tió ja és tota una tradició a la Fira de Nadal i és que cada any organitzen aquesta activitat per als més petits. El tió, però, té una llarga tradició entre la nostra cultura i va començar sent un tronc que cremava el foc a terra de les llars. Un tronc que al cremar donava béns tan preciosos com l'escalfor i la llum i que, a més, de forma simbòlica oferia presents als de la casa, llaminadures, neules i torrons. Ara el tió ha evolucionat. És un tronc creat per als nens que esdevé màgicament un ésser que s'ha d'alimentar i que en picar dona el seu regal. Tot i la cagada del tió a la fira, els nens tornaran a colpejar el tió la nit de Nadal. Mira, ja en veu una. La pastora...